Amb normes tan canviants, el pessebre és un mal de cap. Quines mesures tan estressants! I és que no, tothom hi cap. Amb el preu dels lloguers, al pobre Josep i Maria no els hi queden més diners ni per pagar l'establia. Per si no n'hi havia prou, la llei de protecció animal s'ha emportat la mula i el bou i ens ha deixat buit el corral. I per un excés de zel i per estalviar energia, ens han apagat l'estel que és dalt de l'establia. I la protecció de menors s'ha endut el nen Jesús i, clar, quin remei, pobres pastors, adorant un ou d'estruç. Per la limitació d'aforament, caganers i àngels celestials no hi seran al naixement perquè no són essencials. I clar, direu, quin pessebre tan ensupit. Pastors? No més de 10. Tots amb passaport Covid i amb mascareta arreu. No venen els Reis d'Orient. Clar, és que no estan vacunats. Camells i patges de confinament. I els regals ben endreçats. I com diuen les enquestes des del banc del Si no fos, que tingueu molt bones festes i un feliç 2022.